El municipi de Vandellós i l'Hospitalet de la Infant, ja ho té tot a punt per al carnaval. I és que el cap de setmana del 6 i 7 de febrer arriba la festa de la disbauxa de petits i grans complirà els carrers de disfresses. Els més petits seran els encarregats d'encetar la festa divendres a la tarda als dos pobles. En el cas de Vandellós, arrencarà amb una cercavila pels carrers acompanyats del rei Carnestoltes i tot seguit hi haurà el pregó. De l'associació, el divendres organitzem a les 4 i mitja, anirem a les escoles conjuntament amb l'AMPA i organitzarem la, la rua pels carrers del poble. A les 5 hi haurà la lectura de versots per part del rei Carnestoltes i acte seguit eh, continuarem la rua fins al casal, on allí l'AMPA realitza els seus actes. Després, divendres a la nit, eh, organitzem la festa com cada any al, al local de joves, a partir de les 12 de la nit, amb premi a la millor disfressa, i el diumenge fem l'enterro de la sardina, a les 6 i mitja de la tarda, i acte fiat si ja tindrà un berenar i també se llegiran els versots de la, de, la, de la viuda del rei Carnestoltes. A l'Hospitalet de l'Infant la festa començarà amb una batalla de confeti a la plaça Catalunya seguida d'una cercavila i un berenar al pavelló. Ja dissabte, tant a Vandellós com a l'Hospitalet de l'Infant celebraran el dia gran amb la tradicional rua de carnaval pels carrers del poble, sopar, ball i concurs de disfresses. Tant en el cas de Vandellós com en el d'Hospitalet la festa comptarà amb alguna novetat destacable. Canvia una mica aquell pregó de, de sa majestat se, es farà a baix de l'Ajuntament, no passa dalt perquè l'any passat se, sentia bastant malament, doncs aquest any ho farem a baix. Eh, bueno, el divendres, dia 5, el, carnaval infantil, amb un berenar oferit per l'AMPA. Eh, el, el dia 6, eh, la típica rua de carnaval amb el discurs de sa majestat. Eh, la, rua, la concentració serà a les 6 de la tarda a, la, davant de l'Ajuntament. Eh, animo a que tothom es, es pugui escriure a la rua. Fem una, una rua que comença a les 6 de la tarda, la, la gent que vol fer comparses i carrosses o la, la gent individual fem una rua que és pràcticament comença al muro, al principi del poble, l acabem a la plaça, l'any passat ja ho vam fer, allí fem una mica de, de, de xou, de les, les carrosses se, se paren i allí amb confeti fem una, fem una mica de, de, de xarinol. Eh? La novetat és intentarem fer que el concurs sigui abans del ball perquè en acabat a partir de les 11 i de la nit sigui tot ball. També voldria aclarir els preus. Han fet dos cartells, un cartell per, pel sopar i un cartell pel, per la rua i la gent se pensa que el que vulgui anar a les dues activitats ha de pagar dues vegades, i no és així. El preu del sopar és 20 euros, però també és el preu del ball. La gent que no sopa, no ens han fet 8 euros per la gent que només sopa. Quan els premis de la rua seran els següents. El primer premi individual és de 100 euros, el segon de 75 euros, el tercer de 50 euros, baix de regals oferits per a l'associació de comerços a les comparses eh, el primer de 200 euros, el segon de, de 150 euros, el tercer de 100 euros, i les carrosses, doncs, eh, clar que doncs, tenim molta més feina, el primer és de 400 euros, eh, que l'elecció la, la fa el fa l'elecció del, del pròxim carnestote del 2017, el segon premi de 300 euros, el tercer de 200 i baix de regal de 150 euros també oferís per, a la sessió de comerciants de, del municipi. El concurs, com cada any, fos doncs farem la, la concurs, la, a la millor comparsa, a la millor carrossa i en acabat els individuals. Dins fem, a, fem una mica el concurs dins el, el casal, fos doncs fem el millor grup infantil, el millor grup de, de grans i ja me n'estava oblidant que, com l'any passat, l'Associació de Comerços de l'Hospitalet dona un, una, una quantitat que la, la, la repartirem en prèmits amb les diferents categories. Dona 300 euros amb vals de compra, que és una cosa molt, molt bona perquè bueno, pues, incrementem els prèmits. A part d'això, pues, cada prèmit solem donar un, una cistella de, de, de productes de, de la cooperativa per, per, cada, per cada premiat. Diumenge és el torn de l'enterrament de la sardina. A Bandellós tindrà lloc a la plaça de doctors Gil Bernet i a l'Hospitalet de l'Infant es realitzarà una rua mortuòria que finalitzarà la plaça Catalunya amb la incineració de la sardina que donarà per acabada la festa. <fixi>